La diabetes és una malaltia que es caracteritza per tenir el sucre alt fonamentalment per eh, un funcionament inadequat de la insulina que és l'hormona encarregada de mantenir el sucre en uns nivells normals. I, i això pot passar per eh, fonamentalment dos, dos motius. La primera és la manca de producció d'insulina per part del pàncreas perquè ha sofert un atac immunològic que ha destruït les cèl·lules que fabriquen la insulina, això seria el típic de la diabetes tipus 1, o també pot ser perquè la insulina que produïm és eh, ineficient perquè coexisteix un sobrepès o una obesitat. I això seria el típic del que és la diabetes tipus 2, la diabetes més majoritària. La diabetis tipus 1 és una diabetis de que afecta a nens i gent jove. La diabetis tipus 2 és una diabetis que afecta fonamentalment a persones grans. Doncs, els símptomes de la diabetis és tenir molta set, tenir moltes ganes d'orinar, sentir-se molt cansat, inclús es pot perdre pes. Aquests símptomes són molt clars i, i es noten en seguida en persones que tenen una diabetis tipus 1, però a vegades passen desapercebuts per persones que poden tenir una diabetis tipus 2. I en aquestes persones doncs, es detecta a vegades la diabetis, quan es fan alguna revisió o alguna analítica de rutina perquè l'anàlisi surt alterat i el nivell de sucre a la sang està alt. És per aquest motiu que persones que tenen antecedents de diabetis tipus 2 a la seva família o que tenen sobrepès o obesitat o que si són dones han tingut una diabetis ja estacional, doncs és important que es facin analítiques rutinàries per poder veure si tenen una diabetis, descartar-la si no la tenen o si la tenen poder tractar-los adequadament. El diagnòstic de la diabetis és molt senzill, és fer una analítica de sang i amb això es pot saber. Des d'un punt de vista farmacològic, l'opció és o els hipoglisamiants orals, les pastilles, dintre dels molts tipus que n'hi ha, o bé la insulina. I triar una o una altra opció dependrà del tipus de diabetis i de l'etapa evolutiva en què es trobi el malalt. Però s'ha de tenir en compte que triem el que triem. El que és molt important són els canvis d'estil de vida que el malalt tindrà que introduir eh, per complementar aquest tractament. I això implica fonamentalment una dieta adequada per mantenir un pes normal, és dir, si hi ha sobrepes o obesitat, tindrem que intentar que perdi pes, fer exercici de forma regular i controlar-se el sucre mitjançant la determinació de glosèmies capilars que el malalt ha de fer de forma sistemàtica i reglada. Sense eh, la gestió del malalt de tots aquests factors, eh, el que s'anomena l'apoderament, és absolutament impossible aconseguir uns bons resultats en quant al control de la malaltia. El tractament de la diabetis Uh, és doncs, poder fer una alimentació saludable que ens ajudi a controlar aquesta diabetis, regulant i controlant els aliments que tenen sucre, i hidrats de carboni, també fer una activitat física i, evidentment, doncs, uh, prendre el fàrmac no?, que ens han, ens han dit. Per fer això bé, doncs, les persones han de saber combinar molt bé aquests factors i per això és molt important doncs, que els hi expliquem bé i que sàpiguen quins coneixements han de dominar, quines habilitats han de fer per portar-ho a terme i també que tinguin una actitud que els ajudi a poder fer.